El Círculo conta. Setmana de narració oral per a públic adult a la ciutat de València. Del 8 al 12 de febrer en el Teatro Círculo Benimaclet. Dimecres, 8 a les 20 hores. Bonifacio Fogo amb El elefante que perdió su ojo. Será un viaje iniciático a África a través de su tradición oral. Dijous 9 a les 20 hores. Margalida Albertí amb Tramuntana. Històries de dones i homes a la serra de Tramuntana. Divendres 10 a les 20 hores. Pepa Robles amb Qué casualidad. Es un espectáculo de cuentos que se llama así precisamente porque todos sus cuentos se puede citar esta expresión. ¡Qué casualidad! Dissabte 11 a les 20 hores. Noemí Caballet i Montmas amb La persistència de les pedres. La persistència de les pedres. Contes molt, però que molt. Rurals. Diumenge 12 a les 19 hores. Carlos Alba, El Cellero, amb La talla 38 o Fuera los grilletes de les Fañagüetes. La historia de cómo vivieron en el pueblo el último 8 de marzo. Venda anticipada d'entrades en les taquilles del teatre de 10 a 14 hores. Venda online en teatrocirculo.com. El Círculo conta. Setmana de narració oral per a públic adult al Teatro Círculo de Benimaclet. Nos vemos. Vos hi espero. Os espero allí. I totes dues us volem convidar. Podréis venir a verme en el Teatro Círculo A Benimaclet. A València. Perquè les persones adultes també tenim dret al nostre món imaginari.